soc Jordi Assin, soc propietari, soc cuiner, soc encarregat, soc una mica de tot dintre del bar Pinotxo. La tapa solidària va ser un projecte que es va fer a través de tota una colla d'amics que som restauradors i vam dir que sí, des de llavors estem posats dintre del projecte. El Casal dels Infants fa una gran tasca dintre del que és el nostre barri, que és el Raval, i fa un sistema d'inclusió i està molt lligat també amb el tema de la restauració. I llavors crec que era convenient i era necessari, quasi una obligació, fer-ho. El joc de cartes, com que també era un programa molt interessant i tots els que vam participar en aquell eren una colla d'amics i havíem dit que donaríem el premi, que el guanyés qui el guanyés faríem una donació a una ONG. Com que el premi va correspondre a nosaltres, vam pensar què millor que no el Casal dels Infants, que és un lloc que és a dintre del barri, que ja col·laborem amb ells i que crec que fa molt bona tasca. La tapa que nosaltres proposem per la tapa solidària és una de les tapes estrelles que tenim nosaltres, que són els cigrons fets amb botifarra, que és una de les més emblemàtiques que tenim, feta pel mon germà i que crec que era la millor representació que teníem nosaltres.